Hola, em dic Montse Catalán i avui us obro les portes al meu jardí taller de plantes tintòries i aquí és on confecciono les meves pròpies peces de roba de la meva marca Alma Mater Artesania i espero que aprengueu una miqueta més sobre el món de plantes tintòries. Llavors avui el que farem és tenyir diferents fils de llana i de seda amb peix de ceba i te verd. I encara que sembli un disbarat, és possible tenyir els nostres fils amb colors naturals per després teixir les nostres pròpies peces de roba. Comencem pels materials. Necessitem peix de ceba. Poden ser cebes de diferents varietats. Aquesta, per exemple, és ceba valenciana, però pot ser ceba de Figueres, pot ser ceba de Zaya, babosa. Aquí tenim te verd. Llavors tenim fils de diferents tipus. Totes són de fibres animals. Llavors aquest, per exemple, és una fibra que és una fibra de seda 100% boret, es fa amb la borra de la seda. Aquest és un fil que està fet 50% seda, 50% llana merino. I aquest altre, que veieu que té aquest color griset, el color aquest griset li dona la fibra del llac i llavors també té llana merino i també una miqueta de seda. Llavors d'estris necessitem un termòmetre, una espàtula, una cullera, un drap de cuina, un bol per pesar, una bàscula, un colador, un recipient on hi posarem aigua i una olla per bullir i els fogonets. El que hem de fer primer és pesar la quantitat de pes de fibra que tenim i en aquest cas fa 106 grams. Per tant, com la ceba la utilitzarem al 100%, necessitarem 106 grams de ceba. I llavors el te, com l'utilitzarem al 10%, més o menys necessitarem entre 10 i 11 grams. I el que fa el te és que ajuda que es fixi el color. Omplirem una olla amb aigua, més o menys aquí m'he posat uns 4 o 5 litres, afegirem els ingredients i ho mantindrem escalfant-se sobre els 80 graus, 45 minuts, una hora. Observareu que el color que agafa és un color així molt taronja, un taronja molt bonic. Un cop passat el temps, aquests 45 minuts, una hora, ja tenim el bany tintori fet. Llavors ara el que farem serà colar. El que farem és afegir-lo a l'olla, col·locarem els nostres fils a dintre de l'olla i mantindrem el bany a 80 graus durant 45 minuts, una hora. I ens hem assegurat que la llana està ben tenyida. El que farem és treure la llana, l'escorrerem primer i després la passarem amb una miqueta d'aigua amb sabó. Si no tinguéssiu sabó per a llana, sempre va bé, per exemple, el xampú. La llana no deixa de ser pèl d'animalet. Ara el torno a esbandir, torno a anar cap a l'altre bol per treure-li el sabó. I ara el que farem és, amb l'ajuda d'un drap, acabarem de secar la llana. Anem apretant així suaument, així no malmetem la llana. I per acabar-la de secar, el que farem és estendre-la. Intentarem que sigui a l'ombra, perquè així ens cuidarem aquests colors naturals. Hem partit d'aquí, d'aquests fils naturals, i aquests són els tons que hem obtingut amb ceba i te verd. Espero que us hagi agradat molt i que us apassioneu amb els colors que ens regala la natura.